Jo soc l'Esther, i ella la Pilar. I en primer lloc, abans de presentar-vos la recerca, sí que ens agradaria poder agrair a tot l'equip, vull dir, perquè som aquí la Pilar i l'Esther, però darrere nostra hi ha tot un equip força gran, que són format per 8 investigadores, pròpiament de la Facultat de Pedagogia de la UB i també una persona de Serveis Socials de l'Ajuntament de Vilanova. I a més, aquesta recerca sí que no hauria estat possible, en primer lloc, si el centre d'estudis ens hagués donat l'oportunitat de poder-la dur a terme, i també si no haguessin hagut 7 professionals, entre tècnics i coordinadors, els equips de Medi Obert 2, 3 i 4 de Barcelona. Bé, doncs nosaltres la presentació l'hem dividit en 6 apartats. El primer d'ells, el d'objectius, l'objectiu general que ens van plantejar va ser elaborar i validar el programa de competències socials pels joves que estan a mesura de llibertat vigilada i tasques socioeducatives. D'aquest objectiu general pengen 2 objectius específics. Per un cantó ens van plantejar elaborar el que és el programa de competències socials i, d'altra banda, un cop l'haguéssim elaborat, teníem ganes de saber què era la implementació, com aniria, i també poder avaluar. Com podeu veure, és una recerca que abarcava molts aspectes i veureu que hem intentat sintetitzar al màxim tots els resultats obtinguts i poder-vos explicar el màxim sintètic possible tot el que hem elaborat. Esperem que no ens passem del temps. Pel que fa al segon objectiu, a l'implementar i avaluar el programa, d'acord a un model metodològic integrat, diguéssim que per això entenem, com que era una investigació avaluativa, en aquest cas participativa, perquè sí que és cert que mentre nosaltres anàvem fent la recerca, sí que anaven participant tots els que eren els tècnics i els coordinadors dels EMOS, ens plantegem 3 moments d'avaluació. L'avaluació inicial, en el que primer veiem necessitat de fer un diagnòstic inicial dels joves, és a dir, quin és l'estat inicial del que partim. Després, un cop hem vist una mica, hem fet una foto de la realitat, passem a l'avaluació de procés, és a dir, començar a implementar el programa, veure si aquesta implementació que s'està fent s'ajusta el que nosaltres parlàvem al programa, la part teòrica, amb la pràctica, és a dir, si s'està donant a terme tal com el programa s'havia dissenyat, i a més també anar veient quins canvis s'anaven assolint. Un cop implementéssim el programa, teníem l'avaluació de resultats, i aquí el que volíem veure és quins canvis s'havien assolit a la llum de les competències socials per a la resolució de conflictes, que era el nostre objectiu, i també identificar les bones pràctiques per a una aplicació futura del programa. Bé, on la vam aplicar aquest programa? En aquest programa van participar 33 joves. Aquests 33 joves van ser distribuïts, diguéssim, van formar 5 grups. Els grups eren formats entre 6 i 8 joves i es duia a terme a 5 poblacions diferents, a Sant Vicenç dels Horts, Olesa de Montserrat, Castellterçol, Terrassa i Vilanova i la Geltrú. A més, totes aquestes poblacions, aquests joves, eren joves que anaven a l'equip de Medi Obert 2, 3 i 4, l'aplicació també es feia per parelles, sempre era una persona que dinamitzava la sessió pròpiament de contingut i una altra persona que el que feia era fer d'observadora, és a dir, en modes de notes de camp, amb un registre observacional, anava notant com estava dinamitzant-se la sessió. I l'aplicació del programa la varen fer d'abril a juny del 2014. Pel que fa al disseny de la investigació, bé, és una, com us deia, és una investigació molt exhaustiva, que ens suposava plantejar-nos un treball molt intens, requeria molta minuciositat, havia de ser una recerca en moltes fases, ens l'havíem d'estructurar, d'organitzar, per tal de garantir una rigorositat científica. Aquí veieu que la primera fase era la constitució de l'equip de treball i el disseny del programa. El grup era molt gran i a més amb la facilitat que vam tenir que els tècnics i els coordinadors poguessin participar, vam formar un equip pràcticament de 15 persones. Llavors, tot això el que implicava és que haguéssim d'organitzar-nos i d'establir una dinàmica interna perquè tota la recerca pogués fluir. Després va haver una avaluació inicial, l'avaluació de procés que us comentava, la de resultats i per últim analitzar totes les dades obtingudes, treure conclusions i redacció de l'informe final. Com sabeu, la temporalització, convocatòria del centre d'estudis, és de gener a novembre del 2014 en aquest cas. Bé, com que aquesta recerca, això com us deia, és molt minuciosa, havia d'estar tot com molt sistematitzat perquè no se'ns escapi res, perquè no poguéssim arribar a un moment de massa informació recollida i no saber què fer
amb aquesta informació, com qualsevol avaluació doncs, de programes, ens vam plantejar no? fer el pla d'avaluació i un pla de recollida d'informació. Pel que fa al pla d'avaluació, era important conèixer no? què és l'objecte d'avaluació, no? és a dir, de cada objectiu d'investigació, veure què és el que jo persegueixo. No? A més de què és el que persegueixo d'aquest objecte d'avaluació, establir unes qüestions claus no? d'avaluació, és a dir, què és el que jo vull donar resposta, no? darrere d'aquest objectiu, el que jo vull donar resposta, i que, de fet, si veieu l'informe, el que sí que hem intentat és donar resposta a aquestes qüestions claus que són com més concretes i com més aterrades que el que ens porta resultats més concrets. A més, l'objecte d'avaluació, les fases d'investigació, no? aquestes cinc fases que us comentava, plantejar-nos la mostra, no? en aquest cas eren 33 joves no? de diferents poblacions i que entre els 33 joves estaven distribuïts en una totalitat de 5 grups i cada grup hi havia uns 6 o 8 joves. I després també l'equip d'avaluació. No? L'equip d'avaluació era molt mixta, era molt interdisciplinar i pensem, bueno, una valoració positiva que vàrem trobar, sobretot des del principi, quan vàrem plantejar la recerca, és aquest còctel mix, no? des del que seria la investigació i la recerca i el que seria doncs, el camp més professional i real. També es van plantejar el pla de recollida d'informació, de cada objectiu, de cada objecte d'avaluació, quin era el criteri d'avaluació que hi havia, és a dir, quin era aquell principi, aquella norma, quins indicadors, és a dir, quina informació trobaria darrere i a partir de quina tècnica de recollida d'informació. Com us deia, és una recerca molt complexa i amb la qual té moltes estratègies de recollida d'informació. No? Per un cantó trobem el qüestionari, que es va aplicar a 33 joves, les entrevistes, no? 4 tècnics, observacions, es van recollir un total de 36 observacions als joves, les fitxes de valoracions a les dinamitzadores, en total unes 39 fitxes, us explicarà la Pilar que cada una d'aquestes fitxes, o sigui, quan acabàvem la sessió, la dinamitzadora omplia una fitxa de valoració. També es va recollir un total de 178 fitxes de valoracions als joves, és a dir, els joves han acabat la sessió, també feien una valoració doncs, de com havia anat la sessió. El papelògraf, van fer 5 papelògrafs, un per grup, al final de cloenda, i també vam recollir 25 actes de reunions entre tècnics, coordinadors i investigadores a moda de notes de camp, no? És a dir, per recollir totes aquelles aportacions que a vegades les reunions ens aporten molt, no? però que moltes vegades no es tenen en compte per incorporar-se com a propostes de millora. Bé, en quant als resultats, si bé el primer objectiu era elaborar el programa no? de competències socials per a la resolució de conflictes en els joves, doncs va ser el primer que varen fer, no? seguint la fase 1. Després de la constitució de l'equip de treball, va ser doncs, a elaborar el programa. I ara doncs, passo la paraula a la Pilar. Bueno, seguint una mica el tema que està duent l'Ester, és un treball de competències socials, desenvolupar, o sigui, seria l'objectiu general. Iniciar els joves en les competències socials, en la gestió positiva del conflicte. Llavors, com a base, varen creure oportú de centrar-nos en aquests tres blocs, que d'alguna manera defineixen les competències socials. Serien competència d'interacció, la cognitiva i afectiva. I aleshores, tot el bloc, com veureu després, doncs està una mica desenvolupat per treballar, diríem, les tres vessants. Llavors, els objectius de la competència d'interacció en general, veieu aquí que hi ha el tema de comunicació i l'estil d'enfrontament del conflicte, seria com treballar el feedback negatiu i positiu en el desenvolupament de les relacions i sobretot fixant-nos molt en el que és l'escolta activa. L'escolta activa i un altre aspecte que és l'assertivitat. I dic l'assertivitat perquè en el curs, en el grup que a mi em va tocar, aquesta paraula sempre la vaig xino, no? L'assertivitat, què és això de l'assertivitat? I aleshores que vaig pensar que cada sessió repeteix aquesta paraula, no? I llavors el grup, jo deia, i aquella paraula que vaig dir l'altre dia, deia, assertivitat, Pilar, assertivitat. Mira que ets pesada, vull dir, però els hi va quedar, al final els hi va quedar. Vull dir, aspectes que són necessaris, perquè després veureu dins de la metodologia que dins de ser les sessions merament pràctiques, les teníem i d'alguna manera relacionar amb la teoria i que ells sàpiguen, o sigui, que és empatitzar.
què és això de l'assertivitat, què és una escolta activa, quines característiques es necessites per escoltar activament. Són aspectes que, bueno, doncs, penso que després veient els resultats doncs, va ser molt significatiu. Bé, doncs llavors dins d'aquest grup de competències d'interacció també prendre consciència de tot el que és la transformació del missatge en la comunicació, que és el que agafem en un procés de comunicació, que són totes les distorsions, que després això vindria en el segon grup de la competència cognitiva. Les competències cognitives seria bàsicament reflexionar sobre les distorsions, aquelles percepcions que estarien dins del procés d'interrelació, generar diverses solucions possibles dins d'una situació conflictiva, predir les conseqüències de les decisions que un pren. Llavors ja veureu que per tot això hi ha una activitat diferent o diverses activitats diferents, i sobretot també doncs, avaluar els pros i els contres de les solucions proposades. En el tercer grup, que seria la competència afectiva, bàsicament aprendre a detectar les nostres pròpies emocions. Què són les nostres pròpies emocions? I com puc distingir les meves per poder distingir les dels altres? Llavors poder elaborar una relació adequada. Per tant, aquí també estaria l'empatia. Hi ha aspectes que tot i així podríem dir que hi ha una base, una base que agrupa totes, i és per intentar que hi hagi una bona comunicació. Clar, en aquesta comunicació hi ha aspectes que com diem l'escolta activa, doncs l'assertivitat, l'empatia, podrien que es repeteixen una mica, no? Bé, llavors identificar les potencialitats pròpies i dels altres. Passem a l'altre. Què hem utilitzat? Com s'aplica? Bueno, com ha dit l'Esther, s'aplica, contempla 8 sessions amb diverses activitats. Ja us dic que són merament pràctiques tot aquest programa, però sempre per treure unes conclusions. Hi ha un apartat de teoria, que és normal per relacionar-ho amb la pràctica, però tenim present les característiques del grup al qual va dirigit han de ser sessions pràctiques. Per tant, una dinàmica pràctica en la qual doncs, s'extreuen unes conclusions. Llavors, com que hi ha diverses activitats de cada sessió, la persona que dinamitza la sessió pot escollir, depenent de les característiques del grup, quin tipus d'activitat és més adient per a aquell grup. Per tant, potser posem 2 o 3 activitats, o 3 dinàmiques per una activitat, doncs el dinamitzador o la dinamitzadora podrà escollir quines serien més adequades per al moment i per al grup de referència. Vale? Llavors, cada una de les sessions està formada per 6 o 8 persones, depenent. Els nois, abans de fer tot el procés de formació, signen un document de compromís per la seva participació, perquè sàpiguen bueno, pues, que hi haurà unes sessions, serien 8, començarà tal dia, serà tal dia de la setmana i duraran entre 1 hora i 1 hora i mitja. Per tant, tot això, que siguin conscients i ho han de signar perquè estiguin d'acord. Les sessions es treballen a nivell grupal, però hi ha uns aspectes claus i significatius per també poder-ho treballar a nivell individual. De cada sessió hi ha un apartat que es pot treballar i que es treballa a nivell individual. Això, doncs, en el seu moment, amb el tècnic, doncs, utilitzarà aquelles sessions individuals aplicant doncs, l'activitat a la qual treballem. Bueno, cal destacar que també en totes aquestes sessions hi ha un material dirigit als alumnes, al grup participant,
i també dirigit al dinamitzador qui realitza la sessió, de cara a que està tot molt pautat perquè el dinamitzador, la dinamitzadora no es perdi i que ell mateix o ella mateixa pugui mesurar, variar o el que sigui. Llavors, el material de l'alumne li donem cada sessió. Li donem cada sessió, per què? Perquè potser si donem, fem tot un dossier, doncs el proper dia no el porta, no sabem què passa. Aleshores, cada sessió se li dona el material i es recull i al final munta tot un dossier. Bé, la durada de les sessions ja he dit que seria entre una hora o una hora i mitja, depenem sempre del grup i tal. Els destinataris són joves que estan complint una mesura de llibertat vigilada o que tenen de fer tasques socioeducatives, però no és un programa que sigui tan tancat només per aquest tipus de joves, sinó que també es pot extrapolar amb altres col·lectius, perquè realment el que es treballa també pot ser per altres col·lectius. Els materials no són de gran complexitat, per tant, això es pot elaborar, hi ha uns powerpoints, hi ha uns CDs, hi ha algun material manipulatiu, però vull dir que és senzill, que no, és, no hi ha res de complicació. Bé, llavors, les activitats, dins d'aquestes 8 sessions, veiem que primer hi ha un treball individual, es donen les orientacions i indicacions sobre el que treballarà el grup, però tot això també es treballarà amb cada alumne, com he dit. I a nivell d'orientacions pedagògiques hi ha tota una sèrie de preguntes, de conceptes claus que cal remarcar i seria també aquella aportació teòrica dins de la pràctica que és necessària. Hi ha una valoració per part dels joves, els quals han d'omplir un qüestionari en el que es valora el que han après, amb unes preguntes concretes, i no només que han après, sinó què canviaria en la sessió d'avui, què és el que potser doncs, es faria d'una altra manera. A la vegada que també hi ha una valoració per part del tècnic o dinamitzador qui desenvolupa la sessió i que valora l'activitat de la dinàmica que s'ha generat. Llavors, veieu les 8 sessions que estan aquí remarcades, una primera sessió que seria de la presentació i de la cohesió de grup per conèixer, o sigui que en aquesta sessió diríem que l'objectiu és que hi hagi un coneixement entre tots els participants de l'acció, a través també de dinàmiques que potser coneixem, que tots, que si l'ovillo, que si l'aranya, que té l'arinc, que la teranyina, etcètera, etcètera, però bueno, hi ha també d'altres. Llavors, una segona o més forta sessió que seria el tema de la comunicació. El tema de la comunicació, bueno, desenvolupant tot el que comporta aquesta. Una sessió tercera que toca el tema de la percepció, com veiem les coses, només des d'un angle, agafem tota l'observació que tenim d'agafar per poder emetre una opinió o només ens quedem amb allò que estem veient només la primera vegada. Una quarta sessió que seria els estils d'enfrontament del conflicte, ja et dic que tot això és a base de dinàmiques actives. Una cinquena que seria com prendre decisions, que també treballa els valors. Una altra que seria la gestió de les emocions, les hem posat en 2 sessions, perquè bueno, dins de tot el seu desenvolupament vàrem veure que es necessitaven 2 sessions. Les emocions és un aspecte que penso que bueno, es tindria de treballar en educació quan el nano comença l'escola i és un tema una mica que ha estat tabú, no? I fa poc temps que es treballen les emocions, però bueno.
Per tant, dues sessions sobre mocions i la vuitena, que seria pues, el reconeixement, la cloenda, que és el que han tret, etc. etc. Llavors, l'avaluació, quan recollim uns qüestionaris que s'aplica en dos moments. Al principi, abans de la formació, podríem dir, per tal de conèixer doncs, l'estat inicial dels components i a l'acabar el programa. Per veure en tot aquest procés, al llarg de les 8 sessions, què han agafat, quines conclusions han arribat, què han tret de positiu, què és el que no els hi ha agradat del tot. O sigui, això a nosaltres després ens ajuda doncs, a retocar, a refer, el que sigui. Llavors hi ha una graella observacional que acompanya a cada sessió, que és una mica també avaluació del procés, i una fitxa avaluativa de les sessions tant per part dels joves com per part dels dinamitzadors. Es valora pues, l'adequació de la sessió, els continguts, els objectius, vull dir, la dinàmica general del grup, etc. etc. Vull dir, ara ja la Esther continuarà. Moltes gràcies. Molt bé, doncs continuant, no? Una vegada hem elaborat el programa, entrem al que seria doncs, ja el segon objectiu, no? És a dir, que seria la implementació i l'avaluació del programa. Recordem no, que quan entrem dintre del segon objectiu comencem per l'avaluació inicial. Tenim tres moments, la inicial, de procés i el de resultats i comencem amb l'avaluació inicial. Bé, l'avaluació inicial el que es fa és aplicar un qüestionari, no? És a dir, apliquem aquest qüestionari que paral·lelament, com us explicava la Pilar, aquest qüestionari també s'adjunta com a proposta d'avaluació no, en el programa, en el cas de que es vulgui valorar si ha funcionat o no ha funcionat, però l'origen, el seu origen està en per avaluar pròpiament el programa a nivell d'investigació, a nivell de recerca. En aquest qüestionari el que bueno, es va aplicar als 33 joves no, que, perquè ens donessin una mirada, una fotografia de l'estat de la qüestió. Aquests 33 joves estaven formats per un 79% eren nois i un 21% eren noies. L'edat, gairebé el 73% eren nois i noies entre 16 i 18 anys i la resta fluctuava, o bé tenien 15 o bé alguns tenien 19 anys. Sorprenentment, a l'avaluació inicial amb els resultats del qüestionari veiem no, que són joves, que es veuen joves que no tenen prejudicis, no? Que a més, quan han de prendre decisions es situen en unes respostes molt democràtiques. En quant als estils d'enfrontament al conflicte, fan molt d'ús del compromís, no? És a dir, resolen positivament la situació plantejada i tenen un elevat coneixement també de les pròpies emocions i es veuen amb certa inclús intel·ligència emocional, no? Clar, amb aquests resultats nosaltres vàrem dir què passa, no? És a dir, si per un cantó això emergeix, no? El fet de que fem una recerca emergeix precisament de les necessitats no? que hi ha dintre del camp d'intervenció, no? Dintre dels tècnics, els coordinadors, veuen que hi ha aquesta necessitat no? de desenvolupar un programa de competències socials. A més, la literatura, diferents autors també així ho manifesten. A més, és una de les línies educatives també del Departament de Justícia. No? Llavors, què podem dir? Que són nois que potser tenen poca capacitat d'autocrítica, no? Podem dir que són nois que potser han hagut de respondre correctament al qüestionari perquè es troben en un context de justícia. Clar, tot això és fer inferències. No? També es van plantejar, òbviament, la validesa del qüestionari. Va ser una de les primeres coses que ens van plantejar. No? I, de fet, el que sí que van veure no? que per un cantó un qüestionari de competències socials primer, competències socials de la resolució de conflictes o sigui, ha de partir sobretot de l'autocrítica d'un mateix i tenir molta sinceritat a l'hora de respondre no? Vam també contrastar amb persones expertes també no? en el tema del qüestionari i sí que ens deien que o sigui, tal com nosaltres també havíem pensat, no? Del que si es feia un qüestionari que fos més minuciós, no? inclús més extens, potser no ens donaria resultats més fiables i a més vull dir, acabaria sent com molt pesant no? pel jove respondre a un qüestionari potser doncs, a 5, 6 o 7 o 8 pàgines no? I tampoc ens garantitzava aquesta fiabilitat. Bueno, davant d'aquesta situació vam tirar endavant i vam dir bueno, provem, tirem endavant, no? tal com teníem plantejat,
De moment tenir un perfil amb uns joves amb unes altes competències socials en la resolució de conflictes ens sorprenia perquè era un dels, no, que els tècnics ens deien, no, és que és un dels motius precisament, no, el fet de que ells no tinguin capacitat de resoldre conflicte és un dels motius de per què es troben ara mateix en la situació en les que es troben, no? O sigui que tirem endavant i anem a veure què passa. Bé, en l'avaluació doncs de procés, no, comencem a implementar el programa. I primer ens plantegem, no, les tres qüestions aquestes avaluatives que us comentava en quant a la implementació, si era possible aplicar el programa tal com s'ha dissenyat, no? O sigui, s'estava aplicant tal com s'havia dissenyat. S'estava aplicant tal com s'havia dissenyat, però amb canvis, no? És a dir, havia alguns canvis, en alguns casos s'havia ampliat alguna activitat, sí que s'adequàvem, sí que veiem que s'adequava els objectius als continguts. En quant als recursos, eren els que s'havien previst eren els adequats. Sí que alguna franja horària com aplicar el programa per la tarda portava una mica de cansament, no? I doncs això doncs sí que s'intentava que com a proposta nova fos una altra franja horària. La temporalització, doncs més o menys aplicaven entre una hora, hora i mitja, no? Que us comentava la Pilar. Algunes sessions potser sí que s'haguessin hagut d'aprofundir perquè són com, no? Heu vist les sessions continguts com grans blocs, no? Que eren com grans patates, no? Que potser en algunes sí que s'havia doncs, de dedicar més d'una sessió. L'adequació dels continguts, no? Els continguts estaven ben adequats a la població, no? Als destinataris. Sí que s'havia de fer algun retoc, no? D'ajustar potser el marc teòric, no? Era massa complex, no? I potser sí que s'havia d'ajustar doncs, perquè hi havia desconnexió potser entre alguna activitat, o bé s'havia d'aterrar amb alguns exemples que fossin més concrets. El desenvolupament de les sessions s'havia valorat positivament, el material que utilitzaven els joves, no? També estava valorat positivament i les sessions, no, que responen a les necessitats dels joves, doncs això responien, no, perquè diguéssim que eren sessions que s'adequaven al grau de maduresa dels joves. En quant si s'ajustava la pràctica del programa amb el previst de la seva formulació teòrica, doncs bé, no s'ha dut a terme el treball individual que es proposava, no? Doncs, bueno, per circumstàncies. S'ha afegit el contingut, no, d'estils comunicatius, no, que us deia l'agressivitat, la passivitat, no, i l'assertivitat. I, a més, també s'havien afegit altres activitats d'afegides. Quins canvis s'introdueixen al programa a fi d'optimitzar la seva aplicació? Principalment quatre canvis. No? És a dir, mentre estaven aplicant el programa, que a més, curiós, perquè gairebé tots els dinamitzadors van coincidir, va ser doncs, el fet que s'introduïa l'activitat fent referència primer a lo que havia passat a la sessió anterior i fent un link amb el que s'anava a presentar. No? Després també el fet d'emportar-se, no? Abans us deia la Pilar, tot el material, emportar-se'l a casa, fer feina a casa, portar-lo. Sí que va haver-hi un grup que va intentar fer-ho i no va funcionar. El rol del dinamitzador no s'especificava com havia de ser i va ser un rol, o sigui, força directiu, que això va tenir uns avantatges i uns efectes positius en el programa. I després la sessió de reconeixement i cloenda. Això va ser un canvi que vam afegir, no? Durant el procés, i va ser que a l'última sessió, no? a la que us deia la Pilar, no? De reconeixement i cloenda pròpiament, aquella sessió es feia a l'espai, no? On s'havien fet les sessions anteriors, sinó es va afegir una última on es troben els 33 joves amb un espai neutral, no? Que era el campus Mundet de la universitat, i allà el que fèiem era una celebració, no? És a dir, un reconeixement de tot el treball que havíem fet al llarg doncs, de totes aquestes sessions. En allà doncs, se'ls entregava un diploma, va venir el director general, va fer el diploma, no? van fer inclús un vídeo, un pica-pica, no? Una narrativa digital amb diferents fotos, no? Explicant tot el procés, que els joves havien participat. I realment va ser una experiència força enriquidora, no? I que després, com us explicarem a les propostes, ho considerem oportú que es pugui incorporar. En aquesta sessió doncs, de reconeixement i cloenda sí que ens va cridar l'atenció perquè va ser una sessió que era ja tocant l'estiu, no? És a dir, era ja passat Sant Joan, principis de juliol, el 4 de juliol precisament va ser, i aquesta sessió van assistir gairebé al 100% de tots els joves, i els que no van assistir va ser per raons justificades, no? Per exemple, coincidia amb el Ramadà, no? Hi havia algun grup doncs, a Terrassa que hi havia molts magrebins, i llavors doncs, com que coincidia amb el Ramadà doncs, no van assistir-hi, no? Però sí que ens va sorprendre doncs, que inclús portaven, no? A familiars seus doncs, perquè poguessin, no? Veure la sessió. Bé, a part de la implementació, al llarg del procés, no, també tenim en compte doncs, el que són les reaccions. No? És a dir, en l'aplicació del programa, els joves se senten, no, satisfets de com es treballa
i durant les sessions es genera una sèrie de reaccions positives que són les bases dels canvis que comentarem més endavant. Aquestes reaccions, diguéssim que fan referència a les estratègies metodològiques utilitzades, al rol dels dinamitzadors, a les actituds dels tècnics, a les actituds i les respostes dels joves i a la satisfacció també dels joves. Llavors, quant a les estratègies metodològiques, responen positivament a el que són les tècniques actives, experiencials, recursos audiovisuals, com els PowerPoint, les pel·lícules, les fotografies, i també el fet de treballar en petit grup, en parelles, en gran grup, com allò, diferents estratègies. A més, el rol de la dinamitzadora, com us deia, era un paper molt directiu, i això va permetre motivar els joves a participar, perquè evitava molt la dispersió i afavoria la reflexivitat sobre el seu propi aprenentatge i el desenvolupament competencial. En quant a l'actitud dels tècnics, la relació que tenen amb els joves també determina molt el desenvolupament de la sessió. És a dir, els tècnics tenen una relació amb els joves que és molt una relació de confiança, de reconeixement, de suport, i això feia també que tot fluctués i que tot fluís molt millor. L'actitud, en aquest cas, dels beneficiaris del programa, que són els joves, sí que veiem que la seva motivació va en augment, pensem que és degut a les estratègies també utilitzades, en com era el format de les sessions i també precisament per l'actitud que tenien els tècnics. I també a la primera sessió el que es fa és establir les normes del grup. Llavors, el que sí que els joves es mostren bastant correctes i accepten i respecten les normes establertes. I l'assistència és força regular. I en quant a la satisfacció dels joves, també participen i també veuen que es diverteixen en un bon clima de treball i que inclús diuen que aquestes sessions valen la pena. Bé, en quant al que són els canvis, és a dir, al llarg del procés, nosaltres anàvem veient petits canvis. Aquests canvis els anàvem recollint amb les observacions, anotades les notes de camp, amb les reunions, amb les entrevistes que anàvem fent, amb les fitxes de valoracions als joves, anàvem anotant petits canvis que anàvem veient. Aquests canvis fan referència a respectant les normes, òbviament els continguts propis, fem referència als continguts propis del programa, que és la competència d'interacció, la cognitiva i l'afectiva. En quant a respectar les normes, sí que veiem que es consensuen les normes i el seu efecte es percep en el desenvolupament de les activitats del programa i aquestes normes ajuden molt a reconduir el grup i autorregular-se. En quant a la competència d'interacció, sí que prenen consciència sobretot dels efectes que pot tenir la comunicació, un tipus de comunicació o un altre. El model de les interaccions ha estat molt més col·laboratiu entre ells i també veuen que són conscients de les dificultats que pot presentar la comunicació i les problemàtiques que té de no entendre bé un missatge. Això ens permet treballar també l'escolta activa i l'empatia. En quant a la competència cognitiva, també el fet de relativitzar la pròpia visió els ajuda a que les primeres impressions, a relativitzar-les, a valorar els punts de vista alternatius, els propis, per argumentar i fonamentar millor i a gestionar correctament el que seria la pressió de grup. I quant a la competència afectiva, el que sí que anem veient és com els joves van adquirir una major consciència per part seva en quant al valor de saber controlar les emocions i els impulsos i també una millor autoconsciència emocional. Llavors, davant aquesta situació, si tenim ara en compte l'estat inicial del que partíem, que és el que estava passant aquí. El que vàrem recollir també al llarg del procés i sobretot també a l'avaluació final és que ens plantejava un marc de partida en el que els joves tenien un nivell competencial força elevat i el que sí que anàvem veient amb l'aplicació del programa que són joves, podríem dir, amb poca capacitat d'autocrítica, però el que sí que ens interessava sobretot era que el programa per què els estava servint, i els estava servint per un cantó, per poder adonar-se'n que aquesta poca capacitat d'autocrítica els portava a fer una gestió positiva del conflicte, perquè jo ja em veig que soc una persona amb un estil comunicatiu que és bastant assertiu, que soc una persona que jo no distorsiono la realitat. Això, prendre consciència que no era així, els ajudava a poder gestionar precisament, a trencar una limitació que ells estaven tenint. I a més, òbviament, incorporar tots aquests aprenentatges que anaven adquirint a la seva vida diària. En quant als resultats, podem veure que pel que fa als canvis, tenim per un cantó els que fan referència a l'espontaneïtat i participació,
En aquest sentit, a l'espontaneïtat de participació sí que feia referència a que veiem com els joves, no? Si bé com al principi de les sessions estaven com, bueno, com molt feia vergonya, no participaven, etc., la pròpia dinàmica permetia experimentar canvis en els joves amb una participació més oberta, més espontània i amb un augment de la participació, no? A més, la resolució de conflictes i la presa de decisions com les competències que els joves havien interioritzat més. També les principals aportacions del programa han estat contribuir a despertar la curiositat, la responsabilitat, el respecte i el compromís, el respecte que tenen els joves entre ells i l'ajuda mútua que se'ls demostra. També l'empatia, també en quant al clima del grup, la majoria de persones entrevistades i els propis joves el que sí que ens indiquen és la valoració que fan de l'espai que s'ha generat a partir de l'aplicació del programa, no? Com que hi ha un bon clima de treball. A més, també els continguts, l'assoliment de continguts, aprenentatge participatiu i lúdic, no? Quan diem això ens referim doncs, a altres qüestions que permeten constatar que els continguts han suposat un aprenentatge, a més d'una forma lúdica i a través d'activitats participatives. I un últim aspecte també que veiem en quant als canvis és sobretot el fet que la utilitat i la superació i millora del seu propi creixement personal, no? És a dir, els joves veien doncs, que moltes de les sessions, quan els hi preguntaves al papelògraf al final per què hem treballat, no? Ells remarcaven, no?, que era sobretot doncs, per adonar-se'n, no?, de en quina situació de partida estaven, en quina situació, bueno, diguéssim que havien millorat en molts aspectes, no? Amb la qual cosa, això, en paraules nostres, els havia suposat un creixement personal i sobretot el fet de que hi havia sessions que havien estat molt pràctiques i això els aportava molta utilitat en la seva vida diària, en el seu dia a dia. De fet, en alguns casos, no us llegeixo les coses que ells diuen, per aprendre algo más, dejar de delinquir i no ser tan conflictivos, mejorar tu forma de ser, para mejorar la actitud, para hacer bien las cosas distintas a como lo hemos hecho hasta ahora, etcétera, etcétera. Bé, en quant a l'avaluació de resultats, a part de veure doncs, quins eren els canvis que hem obtingut, també les bones pràctiques, no? És a dir, veure quines són aquests aspectes que estan més relacionats amb l'èxit, no? I amb les dificultats del programa. En quant a l'èxit, l'aplicació per parelles, el fet de que siguin dues persones, això garantia doncs, que es pogués dur el programa amb efectivitat, no? En aquest cas, eren una persona dinamitzadora i una persona observadora perquè era en un marc de recerca, però tot i així, dues persones dinamitzadores sí que s'aconsellava perquè si una persona es centra més en el que és el contingut de la sessió, l'altra més es centra en el que seria doncs, a l'ajudar, no? A estar fent suport al grup. Després, el fet que siguin activitats lúdiques, que sobretot vegin els joves quina utilitat té això per mi, no? I que promogui la seva reflexió, no? És a dir, que fiqui en relació el que m'està dient amb la meva pròpia pràctica. Aterrar l'activitat amb exemples propers, no? És a dir, lligat amb aquesta utilitat, no? Perquè ells vegin que això que m'estàs explicant, no? De l'estil de competició, que jo sàpiga, no? Com jo en algun moment he fet competició, no? I que sàpiguen lligar-ho. El reconeixement lligat amb el que us explicava de la jornada Mundet. I el nombre de joves, no? És a dir, un grup, parlàvem de 6-8 joves, 8 joves perquè a vegades algun es va despenjant, et quedes amb 6, si et quedes amb 6 són 6, bé, però si et quedes amb 6 i et quedes 4, pots fer, però menys ja no, perquè si no, el sentit grupal del programa no té sentit. En quant a les dificultats, sí que veiem que era un treball extra pels tècnics, no? És a dir, els tècnics tenen unes funcions i aquesta funció era afegida, no? Llavors el que sí que es veia que per superar aquesta dificultat és important que aquesta funció estigui reconeguda, incorporada dintre de les pròpies funcions que pugui tenir un tècnic, no? Perquè muntar un programa, per molt minuciós i exhaustiu que tu el vulguis fer, sempre, no?, es requerirà un temps de dedicació, de llegir, de preparar, no?, de veure com ho faré, no?, i un temps d'aplicació. La durada del programa, aquí va ser un debat que vàrem tenir al principi, fem 8 sessions, fem 15, 8 sessions són poques, 15 són masses, clar, 15 se'ns passa, 8 ens quedem curts, al final vàrem apostar per 8 sessions. I sí que és cert que l'aplicació, com us deia, cada sessió és com, no?, una patata calenta que potser s'hauria d'haver aprofundit més, no?, perquè donava molt de joc, no?, a poder treballar més continguts. I llavors el que sí que es plantejava és que el programa es pogués ampliar en quant a sessions, i pautes, no? És a dir, que el programa fos com molt pautat, no? És a dir, que el dinamitzador tingués un programa extremadament
pautat perquè en cap moment es perdés i se li pogués facilitar al màxim l'aplicació. En quant a les condicions afavoridores, és a dir, per una possible aplicació del programa, imprescindible la motivació, òbviament, de qui l'aplica, això és clau. El nombre de dinamitzadors, el que us deia, el fet que siguin dues persones, la selecció i el perfil dels participants, és a dir, agafar joves que tinguin més o menys en quant a la competència lingüística, en quant a el que són els nivells d'aprenentatge, 6 o 8 joves, el màxim d'heterogeni possible en quant a l'origen cultural, en quant al sexe, que siguin joves que tinguin una situació social, familiar, intermitja, és a dir, que no busquem heterogeneïtat en aquest sentit. Després, la formació per aplicar el programa, és a dir, és important també que els tècnics puguin rebre una formació per poder experimentar i que sigui una formació vivencial, és a dir, que realment no agafin allò, se l'han de fer seu prèviament, i una formació en aquest sentit facilita força. El reconeixement, el que es parlava de la sessió és un dels mundet, és clau, la incorporació de les funcions al tècnic i també que si més no és una condició afavoridora, però sí que és una cosa que es podria posar aquí, és el context d'aplicació, és un programa que es pot aplicar, com us deia la Carme, en altres contextos més enllà de justícia. Conclusions. Bé, doncs les conclusions podem dir, en primer lloc, que sí que el programa ens ha servit per preparar els joves en el desenvolupament de les competències socials, a iniciar-se aquest autodescobriment i aquest remoure per dintre, És a dir, sí que els ha dotat d'eines i estratègies i reflexibilitat respecte al seu propi aprenentatge i desenvolupament competencial, que han pogut connectar el contingut amb les seves pròpies vivències. El valor de l'acció col·lectiva. En aquest aspecte sí que podem concloure que el programa ha promogut el valor de l'acció col·lectiva. El treball en grup els ha permès realitzar un aprenentatge significatiu a partir del que diu, l'important que és el que diu el company. Llavors, això ens ha comportat el fet que puguin col·laborar entre ells, s'ajudin mútuament i tot això reverteixi en una millora del clima de grup. I per últim, també ha suposat uns canvis en el programa que fan referència a aspectes organitzatius i logístics, aspectes de contingut i aspectes didàctics, que si després voleu entro, però ara de moment no, perquè si no m'acabaré mai. I després també hi havia una proposta de canvis, però que no les hem realitzat, òbviament per les dimensions que tenia la recerca era impossible, i fa referència a un disseny d'una formació, a la importància d'incorporar el treball individual i al fet d'ampliar sessions. Propostes. Proposem un programa modular, de fet ara estem en aquest moment, estem en el segon any de recerca i el que fem és, molt bé, hem fet una recerca, hem dissenyat un programa, l'hem aplicat, l'hem avaluat i anem a veure, a millorar aquest programa perquè han sortit coses que són importants per poder millorar. Llavors ara mateix estem dissenyant un programa modular, en aquest moment part les mateixes persones, tant investigadors com tècnics i coordinadors dels equips de Medi Obert de Barcelona Comarques. En aquest programa modular, en què consisteix? Consisteix en un programa en el que tenen sessions conjuntes, per un cantó tenen sessions de presentació i té la sessió de reconeixement i cloenda i celebració, i entremig aquest programa modular està format per tres submòduls, el mòdul de competència d'interacció, el cognitiu i l'afectiu. Parlem de mòduls, ja no parlem de sessions, com parlàvem abans que eren 8 sessions, ara parlem de 15 sessions grupals, cada submòdul té 5 sessions grupals que s'alternen amb treball individual, amb 5 sessions de treball individual. En això seria el que seria, és a dir, llavors, perdó, aquests 3 mòduls es poden aplicar de forma contínua, correlativa, a l'1, al 2 i al 3, o bé diu, no, mira, és que tinc un jove que, o tinc un jove, tinc un grup de joves que necessito fer molt d'èmfasi amb la competència afectiva, amb tota la gestió de les emocions, tal, doncs només apliques la gestió de les emocions. Tinc un jove que és per les característiques, per la durada de la mesura, tal, tal, puc aplicar els 3 mòduls, doncs perfecte, apliques els 3 mòduls, però si diem que és un programa modular, perquè és com un moble fet per mòduls. A més, aquí també dius, ostres, és que jo per els recursos que tinc, per la situació, per les característiques dels joves, no puc fer un treball, un programa grupal. Em perdo totes aquestes avantatges que tinc el programa grupal, però no vull deixar quedar-me sense fer-ho. Llavors, el mateix programa es fa individual, també existeix la possibilitat de poder fer un programa individual. I a més, també fem un qüestionari
en el que s'intenta veure doncs, quines són les necessitats formatives que hauria de tenir el tècnic per dur a terme un programa d'aquestes característiques. En aquí bueno, acabaria el que seria la nostra recerca i bueno, donat que som les últimes i que tenim el privilegi doncs, de tancar la sessió d'investigació, el que sí que us volíem posar, no, com us he dit ja diverses vegades, la jornada Mundet, la jornada Mundet, us voldríem posar el que són la narrativa digital, no, que és el que vàrem fer el dia de la jornada i que d'alguna forma...